Un primer aniversari sempre fa una il·lusió especial. Això han pensat al restaurant El Gato Verde, que des de l'any passat té obertes les portes a Bellavista. Aquest divendres el conseller d'Empresa i Ocupació ha visitat l'establiment, on ha conegut els nois i els pares que hi treballen. Puig ha elogiat el paper d'entitats socials com a Apadis, que és qui gestiona el restaurant. Tinguem molt present que la societat s'hi aguanta. És evident que és gràcies a les grans empreses i als grans emprenedors, però i sobretot perquè tenim aquesta cohesió moral, aquest compromís ètic, que irradien entitats com Apadis i, en aquest cas, com El Gato Verde, aquest restaurant que avui fa un any. Des que està en funcionament, El Gato Verde ha vist com passaven per les seves taules milers de persones. Tots volen conèixer de primera mà i col·laborar amb un projecte que forma joves amb discapacitat en un entorn real i dona feina a alguns dels pares que estan en situació d'atur. De moment, 30 persones han tingut l'oportunitat de fer pràctiques laborals al restaurant. Ha superat, per suposat, les expectatives que teníem. Podem dir que han passat més de 10.000 persones per El Gato Verde. I la valoració és excel·lent, no? Hem aconseguit un gran repte, que era aconseguir que gent d'altres municipis, han vingut gent de Barcelona, de Girona, es desplacin fins al Gato Verde per al menjar, per al projecte i crec que no, per tot l'ambient i per tot el conjunt. Per tant, no es pot demanar més. El Gato Verde està al costat de la botigueta, un altre projecte d'Apadis que ven productes de segona mà a preus assequibles i que també dona feina a persones amb discapacitat.